Molt bé, bon vespre a tothom. Si els sembla, comencem la sessió. El regidor, ara entenc que s'incorporarà el regidor Toni Rodríguez. Anem començant. El primer punt és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. Entenc que s'aprova per unanimitat. Recordem sempre que és una videoacta. I passarem directament al punt número dos, que és informació d'alcaldia. Informar que a data d'avui, Roses té 20.272 habitants, que les dades d'atur segueixen sent aquest any de nou, aquest mes, vaja, millors, que el mes immediatament eh, igual de l'any anterior. Concretament ara mateix tenim 925 aturats, l'any anterior eren en aquests moments 1.357. Felicitar en primer lloc el Club d'Esports Platja Roses A per guanyar la primera edició de la Llorenç Beach Soccer Cup i el Esports eh, Platja B per la seva quarta posició en el torneig. El Club de Gimnàstica de Roses per l'organització de la tercera eh, jornada de la Lliga de Gimnàstica Rítmica, que per primer cop va poder acollir la nostra vila a l'entitat Roses Free Battle per l'èxit de suït a la segona edició de la Batalla de Galls, a la Mediterrània International Cup, al MIC, perquè per primera vegada ha estat seu, Roses Baix ha estat seu del MIC i ha tingut uns doncs, un gran èxit de participació, els organitzadors de la 29a edició dels torneixos internacionals de la Copa de Roses i la 9a edició del Màster de Salvament Marítim, el rosinc Ferran Morató, com a membre del Barça de vòlei, pel seu ascens a la Superliga masculina. També el rosinc Esteve Sala, per guanyar el primer premi de narrativa del 26è concurs Víctor Alarí de Cubelles amb el relat històric El Setge, ambientat a Roses. Els guanyadors de la ruta de les tapes 2022, la botigueta de Lado, que ha guanyat el vot popular, i el restaurant Lilla, que ha guanyat la votació del jurat, i a la Fundació Roses contra el Càncer per l'obertura de la nova seu al carrer Esponceda número 14, perdó, número 44 de Roses. Per altra banda, també, eh, fins aquí l'informe de l'alcaldia, vull dir, i ara passaríem al punt número 3, que és retre el ple de les sentències i resolucions judicials recaigudes des del 23 de març fins al 19 d'abril de 2022. Senyora secretària, sisplau, gràcies. Valen, dono lectura com a cada plenari. Si algun regidor té algun dubte, doncs ens posen en contacte amb serveis jurídics o amb mi mateixa i els hi fem una explicació. La primera sentència és la número 1287 de la secció segona de la sala contenciosa administrativa del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Aquesta en segona instància, amb imposició de les costes processals a la part recurrent, que resumidament aquesta sentència en segona instància confirma la sentència en primera instància que procedia a donar per finalitzat l'esmentat procediment per carència sobrevinguda de l'objecte i s'imposa costes al recurrent. La segona és la sentència número 96 del jutjat contenciós administratiu número 2 de Girona, de 22 de març de 2022, en aquest cas sense fer expressa condemna en costes i s'estima el recurs contenciós administratiu interposat contra el decret d'alcaldia de 24 de maig de 2021 perquè es restableixi l'ordre infringit i la realitat física alterada mitjançant la retirada del tancament que delimita la superfície de la finca objecte de l'esmentat expedient resolució que s'anul·la i deixa sense efecte per no ser conforme a dret. I la tercera és la sentència número 308 de la secció sexta de la sala contenciosa administrativa del TCJ de l'Ajuntament de Madrid de 31 de març de 2022 amb imposició de costes a la demandant que desestima el recurs contenciós administratiu interposat contra una desestimació presumpta interposat contra un informe de la Direcció General de Sostenibilitat de Costa i el marc del Ministeri per de a la, la Transacció Ecològica, en compliment d'una sentència del TCJ de Madrid que informa desfavorablement la sol·licitud de reducció de l'amplada de la servitud de protecció en l'àmbit del pla espacial 5. De la Cala Montjoi, en el terme municipal de Roses, per no donar-se el requisit previst a la disposició transitoria tercera de la llei 2288 de Costes. I el tècnic d'administració especial, el lletrat de l'Ajuntament, ha més informe favorable en relació a aquestes tres sentències per donar-ne compte avui en el plenari de la corporació. Moltes gràcies, secretària. Hi ha alguna intervenció d'algun grup? No. Doncs és només donar comptes. Per tant, passem directament al punt número 4, que és aprovar uh, l'acte de les operacions de delimitació entre els termes municipals de Roses i Cadaqués de data 23 de febrer de 2022. Senyor Ibáñez, sisplau, endavant. Molt bé, de, de la... bon vespre. Des de la Direcció General d'Administració Local es va decidir uh, iniciar els expedients de delimitació dels diferents termes municipals, en aquest cas també el de Roses. Uh, estem en negociacions amb diferents municipis, Castelló, Palau i, en aquest cas, uh, Cadaqués, que és el que ens ocupa. Uh, un, un cop uh, la direcció general fa aquesta petició l'Institut Cartogràfic fa una proposta ens reunim als diferents ajuntaments en aquest cas Rosa i Cadaqués i, i mirem de negociar un, un acord o arribar a un acord de, de la línia de terme municipal. Amb Cadaqués uh, hem arribat a l'acord de les 18 fites que marquen el límit del terme municipal i hem arribat a un acord en 17 d'aquestes fites. L'acabada de perafita Fita fins a l'anterior a la última que és a la platja de Cala Montjoi, de Cala Joncols, perdó, i i l'última fita és la que no, no estem, no estem d'acord, perquè cada que és el que fa és situar la seva última fita a, a la dreta de la Riera, baixant, i a més a més tira la línia a, intentant agafar mitja platja, directament de Cala Jóncols, i la proposta de Roses és molt més similar a la proposta que fa l'Institut Cartogràfic, que és tota la platja de Cala Jóncols, és Rosinca. Val? en base a això també tenim uns estudis fets per l'arxiver municipal, per Barris, eh, estudis històrics que refermen la, la nostra proposta, en canvi, des de cada d'aquests no tenen cap tipus de base històrica. Dit això, llegeixo l'acord que diu el següent. 1. Aprovar l'acte de les operacions de limitació entre els termes municipals de Roses i cada de data 23 de febrer de 2022, que consta incorporada a l'expedient, signada pels seus respectius representants i per la representació de la Generalitat de Catalunya, conformada pel tècnic designat conjuntament per la Direcció General d'Administració Local i per l'Institut Cartogràfic i Geològic de, Cat de Catalunya, de la qual se'n desprèn que l'acte recull l'avinença total i l'acord en tot el traçat de la línia de terme dels termes municipals de Roses i Cadaqués de les fites comunes que van de la fita 1 a la fita 17 i de la fita 17 al punt 37 que té les coordenades que teniu aquí reflectades. L'acte posa de manifest el desacord entre dos municipis en el punt de fit de la fita 18 fins a la línia de la costa, on cada un dels municipis situa la fita 18 en un punt diferent i amb dos municipi municipis fan una proposta de delimitació totalment diferenciada de la línia de terme que va de la fita 18 fins a la línia de costa. En l'expedient teniu tota la documentació en els mapes, eh, si els voleu consultar. Dos, formular alegacions a la proposta de l'Ajuntament de Cadaqués en el tram de desacord amb aquest Ajuntament que va de la fita 18 fins a la línia de costa per quan la delimitació proposada per l'Ajuntament de Roses en el tram de desacord, a diferència de la de l'Ajuntament de Cadaqués, és pràcticament idèntica a la proposta del document replantejament de la línia de delimitació entre els termes municipals de Cadaqués i de Roses, fites F1 a F18, de 19 de maig de 2009, en què es localitzen les fites reconegudes en les actes Acta de la operació practicada per a reconèixer la línia de término i segnalar los mojones comunes a los términos municipales de Rosa i de Cadaqués, pertenecientes ambos a la provincia de Gerona, de 30 de de 1929, i cuadernos topográficos anexos aixecats per l'Institut Ogeogràfic i Catastral. Aquest document va ser elaborat per la Direcció General d'Administració Local i l'Institut Cartogràfic de Catalunya. S'adjunta al present acord com a document número 1. La proposta de l'Ajuntament de Roses també coincideix i alhora es recolza en els següents documents en els que la línia de terme que s'hi sí conté s'ajusta a la proposada per a aquest Ajuntament. Mapa del Terminó Municipal de Roses, del 2 de desembre de 1930, elaborat per la Comissió Geogràfica de l'ENE d'Espanya del geogràfic Geogràfico Histórico de l'Ejército, que s'ajunta també al present acord com a document número, 2, do, número dos, i en aquest document s'observa clarament que la delimitació segueix al marge és del rec de Jonculs i deixa tota la platja de Jonculs dins, el terme de Roses, tal com es recull a la proposta d'aquest Ajuntament. El mapa nacional topogràfic i parcel·lari de 1958, elaborat per l'Institut Geogràfic i Catastral, que s'adjunta en el present acord com a document número 3, i en aquest document es pot observar què és la línia, és la línia de terme que està grafiada de manera idèntica a la proposada per aquest Ajuntament. Tanmateix, els propis planos de la revisió del PGU del 1986 de cada que és, actualment vigents, defineixen la línia de terme tal com proposa aquest Ajuntament. S'adjunten al present acord com a document 4, el relatiu a la classificació, i com a document 5, el relatiu al parcel·lari. En conclusió, la proposta de l'Ajuntament de Roses manté la delimitació que es va concordar l'any 1929 i, com s'ha documentat, s'ha mantingut també al llarg dels anys fins a l'actualitat, en aquest sentit, és important considerar, tal com s'ha exposat als fonaments de dret, que el primer criteri orientador que preval per a dirimir les eventuals controvèrsies en els procediments de delimitació de termes és que la línia proposada s'ajusti a les delimitacions i determinaments anteriors consentits per a dues parts. Aquest criteri, avalat en la jurisprudència invocada als fonaments de dret en el recull de nombroses sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i del Tribunal Suprem, així com en diferents dictaments de la Comissió Jurídica Assessora, a dirimir la controvèrsia plantejada a favor de la delimitació proposada per aquest Ajuntament, ja que es proposa una delimitació que manté de, man de manera quasi idèntica la que es va concordar l'any 1929. Per tot això, es proposa que s'estimin les delegacions formulades i que prevalgui la delimitació proposada per a aquest Ajuntament, la, des la descripció de la qual es recull a l'acta de data 23 de febrer de 2022, que figura descrita als entesens. S'adjunten al present propòsit els arguments número 1 número 5 que hem fet referència. Publicar aquest acord al portal de transparència d'aquest Ajuntament, juntament amb el plànol de delimitació, que ha resultat de les operacions de delimitació realitzades entre els dos municipis. Quatre, remetre certificació del present acord a la Direcció General d'Administració, els efectes del que disposa l'article 34.1 del Decret 244 2007 de 6 de novembre, pel qual es regula la Constitució i la demarcació territorial dels municipis, de les entitats municipals descentralitzades i de les mancomunitats de Catalunya facultar a l'alcalde per tal que realitzi tants actes i gestions com calgui per a l'execució del present acord i el peu de recursos habitual. Gràcies. Gràcies, regidor. Passar la intervenció dels grups. Partit Socialista. Votarem a favor. Gràcies, Ciutadans. Bona, bona tarda. bueno, a més a més d'estar de, de contents, perquè a nosaltres ens corresponia aquestes controvèrsies, doncs, ens han donat la raó de la delimitació, i dir també que també és important pues, que, que aquestes reunions seguim mantinguent-les per a tindre un, un, benestar, no? que hi hagi una cordialitat sempre molt important entre el nostre poble veí. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Cunyat. Senyor Botanegra. Sí, sense més per amb vos, votarem a favor. Gràcies. Senyor Escobar. No, doncs entenc que es pot aprovar per unanimitat. Sí, doncs... S'aprova, i evidentment, doncs, com deia el senyor Cunyat, eh, més enllà de la controvèrsia que té la platja de Cadaqués, la voluntat d'aquest Ajuntament, com no pot ser d'altra manera, és mantenir les millors relacions possibles amb tots els veïns, inclòs també l'Ajuntament de Cadaqués. Passaríem doncs, al punt número 5, que és l'aprovació de la modificació de crèdit número 2 del pressupost per l'exercici 2022. Senyor Daniel, sisplau, té la paraula. Bé, bona tarda. En aquest sentit, si els sembla, faré un breu resum. No diré totes les quantitats perquè són sis folis d'INA4 en totes les eh, modificacions que fem i, per tant, intentaré resaltar no les més importants, sinó les quanties econòmiques més importants d'aquesta modificació de crèdit. Començaríem amb 68.200 euros per fer front als ajustos corresponents a l'increment de la llei de pressupostos generals de l'Estat per a l'exercici 2022, que inicialment, com vostès saben, havíem previst un augment en el pressupost de l'1,40% i, finalment, ha estat del 2%. En quant a l'àrea de turisme, l'augment de les activitats de platja en família per import de 18.000 euros. L'àrea d'esports, 12.050 euros per les estacions de manteniment de bicicletes. En quant a l'àrea de seguretat ciutadana, adquisició del vehicle de policia local, 51.000 euros. L'àrea d'ensenyament i sanitat i programes dins del PMOE i substitucions per a la llar d'infants per un import de 65.600 euros. En quant a l'àrea de serveis jurídics, retribucions bàsiques per a una plaça d'AU i les quotes a la Seguretat Social per import de 36.100 euros. Tornem a l'àrea de joventut, 10.000 euros per als tancaments d'alumini vidre per separar espais del, de, del taller i diferents espais del, del car i també per fer una diagnosi social de la població juvenil del nostre municipi per a l'àrea d'esports, en aquest cas que afecta directament doncs, a la piscina municipal de Roses, com vostès saben, ja vam fer una modificació de crèdit eh, la, fa uns mesos, per ajudar doncs, en aquestes eh, mancances econòmiques que tenia la piscina degut al tancament per la Covid i posteriorment els següents mesos degut a l'aforament la, limitat doncs, de persones que tenia aquest equipament i per tant el que fem és ajustar aquesta demanda econòmica per aquest any passat, 2021, en 43.000 euros. A l'àrea de Govern obert, inversió en equipaments i processos d'informació per un import de 15.000 euros. L'àrea de Soc Social, un augment de 30.000 euros al Fons Català de Cooperació i Desenvolupament per fer front a la crisi humanitària que està sofrint a Ucraïna. L'àrea d'Urbanisme, 7.700 euros per al lloguer d'uns terrenys a l'àmbit de l'urbanització de Santa Margarita per destinar los a aparcament de vehicles. L'àrea de promoció econòmica, 1.500 euros i 16.000 euros respectivament per a la realització d'un estudi de demanda de mercat no sedentari i per a una adquisició de diferent mobiliari doncs, per al departament. A l'àrea de serveis generals, 308.000 euros per a de terme la compra d'un local per a destinar-lo a jutjat de pau. A l'àrea d'urbanisme, novament, per tal de suplementar el crèdit de diverses aplicacions de l'àrea per a un import de 1.407.600 euros per a la contractació de redacció de projectes i assistències tècniques de direccions d'obres, d'estudis i treballs tècnics, intervencions arqueològiques, expropiació de finques i execució de diferents obres. En quant a l'àrea d'infraestructura i serveis públics, 469.100 euros per al subministrament de fixadors pels contenidors de residus, per a la climatització dels espais de promoció econòmica i el local social de la Casa del Mar, el local doncs, de, de la gent gran del nostre municipi, i també per a la renovació de la cuina de l'escola Jaume Vicenç i Vives a l'àrea de serveis públics, 12.000 euros per fer front a compres de material divers doncs, per a la brigada municipal. Eh, novament, l'àrea de promoció econòmica per a la creació de diverses aplicacions per, a, per tal de dur a terme -les, les actuacions previstes en el projecte de transformació del destí turístic de Roses, eh, d'un import total de 3.073.670 euros, que d'aquesta petició avui el que inclou la modificació de crèdit només és una part, que seria el corresponent al cofinançament municipal d'un import de 73.670 euros. La resta de la petició, els 3 milions que he anomenat eh, ara mateix, eh, a finançar amb la subvenció del fons Next Generation. En el moment que aquest Ajuntament rebi l'acord de la concessió per part de la Generalitat de Catalunya, procedirem a l'aprovació de la modificació de crèdit i la generació doncs, dels crèdits per ingrés totes aquestes eh, eh, inversions i activitats que presentem aquí, evidentment no poden demorar-se fins a l'exercici següent i no tenen tampoc consignació pressupostària en el pressupost del 2022 i per, tot, i per tant per això proposem la modificació de crèdit número 2. El dictamen diu el següent, aprovar inicialment la modificació de crèdit número 2 formada pels següents apartats, crèdit extraordinari de despeses corrents per un valor de 92.700, crèdit extraordinari de despeses en inversió per un valor de 681.600 euros, suplement de crèdit de despeses corrents per un valor de 515.875, suplement de crèdit de despeses en inversió, en aquest cas per un total de 1.466.050, que tot junt fan un total de 2.756.225 euros. El finançament l'obtenim del romanent líquid de, de tresoreria no afectat i disponible de 2.751.725 i també per als majors ingressos recaptats sobre el total previstos, que en aquest cas serien els 2.000 euros que a través de la, del calendari municipal que fem cada any des de l'Ajuntament són uns ingressos que, com vostès saben, també després van destinats a una entitat benèfica. I baixa d'altres aplicacions de despeses, com serien 2.500 euros de despeses diverses d'ensenyament. L'apartat H seria la modificació de crèdit, cofinançament municipal pel projecte de transformació del destí turístic de Roses, que el crèdit extraordinari de despeses en inversió seria de 73.670 euros i el finançament s'obté del romanent líquid de tesoreria no afectat i disponible per la mateixa quantitat. El punt número 2, exposar al públic el present expedient de modificació de crèdit pel termini de 15 dies hàbils mitjançant anunci en el BOP, durant els quals els interessats podran examinar i presentar reclamacions. Si a l'esmentat període no s'haguessin presentat reclamacions, es considerarà definitivament aprovat. I en cas contrari, el ple disposarà un termini d'un mes per a resoldre-les. I es publicaran al BOP les consignacions per capítols del pressupost vigent amb aquesta modificació inclosa. El punt 3, comunicar aquest acord als departaments afectats pel seu coneixement i efectes oportuns. I el punt 4 i darrer, facultar l'alcalde per tal que realitzi tants actes i gestions com calguin per a l'execució dels presents acords. Gràcies, regidor. Intervenció dels grups. Partit Socialista, sisplau. Endavant, senyor Rodríguez. Bé, 2.700.000. No sé quina, part, quina proporció del pressupost és aquesta xifra, però són quasi 3 milions, que és, diria que és com un 10% així arredondat, de, de modifiquen el pressupost a, a quatre mesos. Donada la complexitat, eh, me perdonareu, però sembla la visa de Nadal, no? Hem tirat una mica per tothom. Nosaltres creiem una mica que, que l'alcalde, qualsevol alcalde, me, una de les coses més importants que han de fer és tenir un control fèrreo, fèrreo del pressupost. No? Que tinguem un balanç positiu, ho hem dit moltes vegades, no necessàriament és bo i no necessàriament a donar peu pues, a donar o satisfer totes les expectatives de totes les regidories. Una mica ens sembla que bueno, és un, és un, no és un pressupost per, per un pacte, sinó un pacte per un pressupost, no? i em sembla que és excessiu. No obstant, ens ho hem intentat mirar detingudament i algunes coses que estem d'acord i altres que tenim més dubtes. Això ens fa pensar que d'entrada ens hauríem d'estenir perquè, i en tot cas, eh, són moltes partides que es podrien tenir o no en compte. I citaré, el capítol 1, el 2%, 68.000 euros, evidentment les modificacions de pressupost estan justificades, turisme 23.000, esports 15.000, policia 80.000, com no podia ser d'una altra manera, estem molt ben acostumats últimament a la policia, ens alegrem molt, la llar d'infants estem d'acord, 68.000, serveis jurídics <coughs> també estem d'acord, s'ha de substituir la baixa de la tècnica de contractació, esperem que es millori en breu. Uh, joventut, 16.000. El Proder 43.000. També ens agradaria saber, com ja em van demanar l'any passat, com tenim la viabilitat de la piscina i si les expectatives que ens van explicar en el seu moment s'estan complint i tor tornem a l'activitat i millorem les quotes. Um, cadires de la Biblioteca, 1.600. Cultura, 8.000. Informàtica, 20.000. Atenció ciutadana pel tema del subventer, també tenim dues persones de baixa, de baixa, crec que en Romanyà i en Jaume, espero que es posin bé aviat, i per tant això hem d'estar d'acord. I què més? Um, estem d'acord en el tema d'Ucrània, podem pensar que el pàrquing de Santa Margarita és necessari i hem d'anar endavant, um, promoció econòmica, 17.000, jutjat de pau, ens agradaria com està saber l'estat de la qüestió, si havien previst que haurien d'ocupar, que, que haurien de deixar l'espai existent i si ja tenien realment un espai. La xifra ens, ens, ens una mica perquè bueno, ens, gastem, ens gastarem a l'arxiu municipal dos milions d'euros i amb un gelat de fau farem prou en 300.000. Bueno, és una mica saber aquesta situació. Despesa social, que no ha mencionat el regidor, 95.000, nosaltres estem d'acord. Un milió quatrecents mil en projectes, crec que s'haurien de descriure els projectes i i, i, en què, i quin és el destí d'aquest de, de, de milió quatrecents Estem d'acord en el local social, que ja fa temps que es demana amb el, amb el tema del local social de la gent gran i, per què no, la cuina Vicenç Vives. Estem despeses diverses d'alcaldia i regals, 8.000, podem... Bueno, i material de la brigada i el tema de la, de la regeneració del turisme de Roses. Esperem que aquests 3 milions arribin i veurem com queda i eh, quina és la nostra aportació i quin és el projecte real. Són molts temes, moltes dubtes, no podem estar d'acord en tot. Creiem que s'han d'ajustar les coses, creiem que, bueno, que s'ha tirat de llarg i bueno, com que anem bé, pues anem fent. Eh, una certa moderació ens hauria agradat veure. En tot cas, ja hem dit en aquests punts que estem d'acord i el nostre vot serà d'extensió. Gràcies. Gràcies, regidor. Senyor Cunyat, sisplau, endavant. Senyor alcalde, com vostès saben, el Ciutadans va votar en contra els pressupostos, va votar en contra els pressupostos perquè va posar sobre de la taula una sèrie de punts, una sèrie de punts que van ser escoltats, però no, no els va agradar a l'equip de govern. Com vostès també saben, els eh, ciutadans de la informativa es va estendre sobre aquesta modificació de crèdit, però clar, tenim que ser evidents, tenim que ser clars, sortim d'una gran pandèmia, sortim de, de que els nostres veïns han fet un gran esforç per a superar aquesta pandèmia. Pensem des de ciutadans que aquestes inversions, aquests suplements, aquests finançaments, Eh, són molt necessaris per a que la casa de tots els rosincs treballi al 100% per a donar al 100% al seu poble. Per tant, aquestes modificacions nosaltres creiem que són necessàries i les aprovarem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Cunyat. Senyor Gotanegra, endavant, sisplau. Sí, nosaltres en general estem d'acord amb el que s'ha exposat aquí. Entenc que els companys socialistes tinguin aquests dubtes. Jo una cosa que és molt insignificant, però que des del primer dia m'ha llamat molt l'atenció, és la necessitat que hi ha hagut de canviar el jutjat de pau de lloc. Jo, com una cosa funciona i va bé, no sóc partidari de canviar-ho. És igual. Però, en general, donaré suport. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Escobar. Gràcies, alcalde. Bona nit. Bueno nosaltres, amb concordància amb el vot que vam fer en el pressupost que ens vàrem abstenir, avui amb aquesta modificació de crèdit, evidentment farem el mateix. Sempre se'ls ha de donar un marge de confiança que en relació amb l'increment de les partides, de les àrees, que és servei que els, li donem a la ciutadania de Roses i, en definitiva, hem de continuar treballant. El que no podem és parar aquest carro. I nosaltres, com he dit, eh, tornarem a, a fer una abstenció. Gràcies. Moltes gràcies. Ara li dono la paraula al regidor, només per al·lusions, ja que ha fet referència directament a l'alcalde la, i també un tema, un parell de temes que depenen uh, directament de, de les meves àrees. Um, jo crec que en el discurs vostès incorren en, en, en algunes contradiccions, perquè tot no pot ser. Vostès, per una banda, ens diuen això de que tingueu superàvit no té per què ser bo, vol dir que no, vol dir que no gastem prou, vol dir que no fem prou. Per tant, no, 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 no fardin, si permeten l'expressió, eh, de tenir superhàbit perquè no és necessàriament bo. Però després ens diuen, em diuen a mi, vostè ha de tenir un control ferri sobre les despeses municipals i ho ha de controlar tot, i ha de vigilar molt bé el que gastem, hem de, vigilar, hem de ser molt austers i hem de, hem de vigilar molt. Va, les dues coses, jo no dic que siguin compatibles, no ho són, però sí que si el que vostès ho volen convertir això és una mica de discurs a l'hora d'analitzar el govern, o, o o gastem massa poc o gastem massa, Però les dues coses no poden ser. I l'altra és que vostès també ens diuen, relacionat amb el tema del superàvit, ens diuen és que vostès els hi falten idees, els hi falten projectes, els hi falten eh iniciatives i són continuistes, i tot plegat. Però després em diuen, ah, el que no pot ser és que vostè permeti que tots els regidors puguin tirar endavant projectes, faci content a tothom, i que vagin fent coses i coses. jo em diria, home, dic, jo crec que eh, les dues coses també són incompatibles. És a dir, o, o, o ens falten idees, o hem d'estacar, si em permet, els regidors perquè no tirin tant i no tirin endavant tantes coses. Jo crec que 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 controlem la despesa, jo crec que sabem gestionar amb rigor els pressupostos públics, i això fa que cada any puguem tirar endavant projectes nous i al mateix temps podem quadrar molt bé els, els comptes municipals, i això és doblement difícil però crec que ho estem aconseguint i com que això entenc que des de l'oposició a vegades doncs, dificulta el discurs per analitzar el govern, vostès a vegades es contradiuen per no reconèixer una cosa, que és que aquest govern gestiona bé i, a més a més, tira endavant nous projectes. I el segon és que el tema de controlar els regidors. Jo crec que, vaja, jo estic molt content que tots els regidors del govern, els 10 regidors que formem el govern, tirin endavant nous projectes. I cregui'm, cregui'm, que batalles al meu despatx perquè volen tirar endavant més coses i a vegades els he de frenar perquè efectivament doncs, les disponibilitats pressupostàries són les que són i a vegades doncs, tots pagats hem de fer una mica de sacrifici eh, perquè tot pugui seguir funcionant doncs, amb el rigor que potser fins ara les tenim, i jo crec que això és bo és a dir, malament rai si en el govern els regidors no preten una mica l'alcalde de torn per poder tirar endavant més coses i més coses jo crec que això està passant, jo crec que això és bo vol dir que gestionem amb dinamisme, gestionem amb, amb rigor en el mateix temps, i per tant si se'm permet l'expressió, sé que és poc humil, però crec que gestionem bé. I per tant, insisteixo, jo crec que eh, al final les contradiccions del seu discurs demostren una bona gestió per part d'aquest govern i per tant no puc fer més que desmentir-los i fer-ho notar a la gent perquè crec que, que val la pena. I en segon lloc, eh, dues coses que, que depenen de mi. Un és el tema del jutjat de pau, que ho han preguntat un parell de vegades. És un tema que han gestionat sobretot doncs, la senyora Mindani i la senyora Bonaterra. Aquí vull agrair doncs, totes les gestions que han fet, que crec que han estat encertades. Primer, per, per canviar el jutjat de pau de lloc. Eh, era un espai que no és accessible, per exemple, per persones amb discapacitat. És un espai que en molts aspectes té certes mancances que nosaltres creiem doncs, que era important Justament, en un servei públic al qual nosaltres volem donar rellevància, doncs que era important reubicar-lo. La primera intenció, vostès ho saben, va ser buscar un local de lloguer, d'acord? Es va fer un concurs públic, aquest concurs públic finalment ha quedat desert, i per tant aquí tenien dues opcions, una era doncs tornar a fer un nou concurs revisant dues vegades, exactament, em fan notar, són dues vegades que ha quedat desert. Tenien dues opcions, que una era tornar a fer aquest concurs per tercera vegada, intentant doncs repensar alguns ítems, augmentant el cost del lloguer, etcètera, o l'altra era doncs, apostar per fer una inversió i per tal de tenir aquest local en, en propietat. Hem, hem apostat per aquesta via. Eh, som conscients que aquest any s'obre una finestra d'oportunitat important, i això lligo amb una altra cosa que vostè deia, aquest any els romanents estan alliberats. I això és molt important, perquè potser l'any que ve no ho estan. I jo els hi demano que els hi diguin els seus socis, de, baix, els seus companys del Partit de Madrid, que ens ajudin a que l'any que ve també ens permetin els ajuntaments com el nostre disposar de tot el nostre romanent. Uh, però en tot cas, aquest any s'obre la finestra d'oportunitat de fer una inversió en aquest sentit i per tant estalviar els lloguers en anys futurs i per tant, per poc que puguem i espero que els terminis ens ajudin doncs la idea seria iniciar ja el concurs públic per acabar comprant aquest any el, el local i estalviar-nos els anys següents de, de pagar el lloguer i a més a més en tot cas serà un patrimoni que tindrà l'Ajuntament que de cara als anys futurs podrà gestionar com, com cregui oportú. Jo espero que et tinguem temps i la voluntat d'aquest govern és tenir temps i per això doncs, dotem aquesta partida. Uh, I l'altre ha fet referència també doncs, uh, a, la policia local, que estan molt contents de que vagin millorant doncs, cada vegada més el seu equipament, també la tecnificació doncs, de tot el seu equip. Uh, jo també ho estic i crec que en això estan contents doncs, tot el conjunt de ciutadans de Roses, perquè com millor treballin i millor equipament tinguin, doncs millor servei presten a la ciutadania i estic segur que tots doncs, estem molt i molt contents que la nostra policia local, com tants altres equipaments públics, doncs vagi millorant. Permetim. Ara, des que sóc alcalde, no puc fer aquestes intervencions com a regió de seguretat, ja que m'ha donat l'ocasió, no volia desaprofitar-la. Senyor Danés, si vol contestar la resta de temes, sisplau. Bé, en aquest cas, dic que l'alcalde m'ha aixafat la meitat de la intervenció, però bé, tot i ser repetitiu, sí que m'agradaria contextualitzar una mica el que estem debatent, no?, quan aquest govern presenta els pressupostos de l'any 2022, doncs vostès saben que la gran majoria del pressupost no el podem decidir perquè hi ha bé tota una sèrie de despeses destinades obligatòriament i, per tant, el nostre marge de decisió quasi bé queda reduït a aquell marge de les inversions que podem fer pel municipi. En aquest cas eren al voltant d'un milió 800.000 euros i recordo perfectament que en aquell pla de pressupostos, precisament vostès ens van dir que eh, mancava d'iniciativa política, que tenien poques inversions, que tenien poques idees i que no eh, tenien capacitat de fer coses pel municipi. Jo els vaig avançar que més endavant, i avui ha arribat el dia, doncs podríem desenvolupar altres eh, treballs, inversions i que teníem preparades des de les diferents àrees municipals. En aquest cas, eh, un cop hem tancat també, hem fet la liquidació del pressupost, sabem quin és el superàvit de l'Ajuntament, sabem quins romanents tenim eh, per disposar i també s'hi afegeix, com ho va dir l'alcalde, que aquest any el govern de l'Estat permet disposar d'aquesta quantitat de diners sense el tema de, de la de, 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 del sostre de la despesa. I, per tant, aprofitem per tenir tot allò que tenim previst, treballat des de les àrees, per tirar-ho endavant. Fes també que, com dic, eh, era un milió 800.000 euros que vam aprovar en el pressupost del 2022, suma aquests 2.830.000 euros que estem aprovant en el ple d'avui i, com he dit també, i que, que ho he dit ho he explicat en els meus antecedents, aviat farem una altra modificació de crèdit de 3 milions d'euros amb el fons Next Generation i això vol dir aproximadament 8 milions d'euros d'inversions que està treballant doncs, aquest ajuntament tant des dels diferents regions de les àrees com els nostres equips tècnics. I, per tant, això demostra doncs, que estem treballant tots al 100% i fins i tot en algun cas per sobre del 100% de les possibilitats per poder donar resposta a totes aquestes eh, demandes que tenim de la societat, perquè al final, eh, quan els regidors plantegem aquí inversions i diferents modificacions per a aquest crèdit, és perquè la gent ens demana que actuem i fem eh, noves coses al municipi de Roses. Per tant, recalcar un cop més aquesta contradicció, que quan no fem és que no fem, i quan fem és que fem molt, o que a vegades, i permetin l'expressió, ens prenem, ens passem de frenada. I també aquí vull destacar, doncs jo crec, ja no només només a nivell polític, sinó també a nivell tècnic, l'excel·lent gestió que s'està fent i que s'ha fet sempre al llarg d'aquests anys de les finances del nostre municipi, que ens permet doncs, poder avui estar discutint doncs, aquesta modificació de crèdit. En quant als temes concrets que vostès han preguntat, crec que n'hi ha hagut dos que són prou rellevants per explicar. El primer és per què aquesta quantitat de 308.000 euros pel jutjat de pau doncs escolti això els regidors tenim eh, propostes però llavors són els equips tècnics del nostre ajuntament que fan les valoracions pertinents i ens diuen les quantitats econòmiques que necessitem per tirar endavant aquest projecte i en aquest cas doncs el tècnic corresponent ha, ha arribat a la conclusió de que la, la quantitat de diners que es necessita per la, poder eh, inquibir doncs el nou jutjat de pau serien doncs aquests 308.000 euros i l'altre que em preguntaven era sobre la viabilitat de la piscina. En aquest cas, com ja es va acordar en sessió plenària, doncs eh, es va quedar que més endavant, i ha arribat ara aquest primer trimestre del 2022, mirarien quines havien sigut les pèrdues que havia obtingut la piscina l'any 2021 i l'Ajuntament faria una altra aportació extraordinària per tal de donar doncs, suport en el manteniment d'aquest equipament municipal i, com dit, aquesta és la quantitat que tenim aquest any. Estem al primer trimestre, però tot i així, la piscina està fent tots els seus treballs per tornar al nombre d'abonats que hi havia abans de la pandèmia. Hem recuperat tots aquells abonats doncs, que provenen de les escoles, que provenen de diferents activitats eh, de lleure que fan no només les escoles, sinó també eh, alguna part de l'administració local. I en aquest moment s'està treballant també amb intentar augmentar la quota de socis. I això jo crec que és una feina que potser a la pregunta l'hauríem de respondre poder més de cares al primer tancament del primer semestre d'aquest 2021, que després ja la presidenta de la piscina podrà donar eh, els resultats de com salvira doncs, la, la viabilitat financera doncs, de, de, de la piscina municipal. Però sí que és cert que el compromís que tenia aquest govern i l'Ajuntament en ple, perquè crec que va ser un compromís per unanimitat de tots els regidors d'aquesta sala, vam decidir doncs, que donaríem aquest suport de cares a tancar el pressupost del, de la piscina del 2021 i crec que no m'he deixat res i per tant doncs, agrair doncs, el suport que ens doneu per a fer aquesta modificació i que al final és donar suport a fer millores doncs, en, el, en el municipi de Roses. Gràcies regidor, només afegir una cosa per cert que, que sí que m'he deixat, eh, la comparativa que feia amb l'arxiu de la compra de la casa que es destina a l'arxiu, hem de pensar que la casa Raúl Averga, que és la que es compra per destinar a l'arxiu, és una casa eh, de grandíssim valor patrimonial. De fet, està catalogat com a bé cultural d'interès local. I en el cas del jutjat de Pau, no aspirem a comprar una casa doncs, que tingui un altíssim valor patrimonial, sinó que aspirem a comprar un local que pugui complir les, eh, les condicions mínimes que creiem adequades per acollir el jutjat de Pau. Eh, per tant, d'aquí ve la diferència econòmica. Ho dic perquè vostè deia que l'arxiu un milió i escats i el jutge de Pau 300.000 euros. Home, perquè l'arxiu no era una casa qualsevol, era la casa Raó a la Berga. Per tant, crec que també és important fer la puntualització. Dit això, senyor Rodríguez, endavant. Gràcies. Bueno, per tant, com vostè t'acaba de dir, la diferència de preu no és ben bé una decisió tècnica, és una decisió política. Si decidim comprar un edifici emblemàtic, jo entenc que és una decisió política. En tot cas, dir-li dir, -sí, dir -sí que ens tenim perquè ja hem explicat i han explicat en les partides que evidentment estem d'acord que són necessàries. Només expressar eh, i, i un, un, una, un sentiment i una manera de fer. Entenem que algunes de les partides que vostès mm, han aprovat possiblement haurien d'estar previstes en el pressupost i quan, quan, un, quan un amplia un pressupost, o amplia, diu, me falta més coses, moltes vegades, bueno, pues, depèn de la situació, la sensació que nosaltres tenim, en aquest, en aquest cas, pues, vostès bueno, han pogut gastar i ens alegrem, no és que no ens alegrem, però la despesa s'ha de mesurar també pel valor afegit que porta dintre d'un global d'un pressupost i si augmentem i gastem més és perquè realment tindrà un impacte i algunes de les mesures que en fan poden no estar malament, però creiem que tenen poc impacte i pot valor afegit en algun moment per la ciutadania. Dir-li, miri, alcalde, i me'n perdonarà, vigili i em firmar massa ràpid els decrets de, de vegades perquè no sigui que el nostre candidat trigui més temps en, en llegir-los que vostè en firmar-los. En aquest sentit, eh, s'ha d'anar amb cura. Jo crec que s'ha d'anar amb cura amb els diners públics. I finalment dir-li que, bueno, que estem encantats de que es pugui gastar, que el de Madrid és un tema de pactes i espero que podem continuar entendre'ns. Gràcies. Gràcies, regidor. Senyor Cunyat, no, senyor Botanegra. Qui, perdoni? Ah, d'acord. Ara li passo la paraula. Només un, per tancar el tema del jutjat de pau, eh, uh, evidentment el que hauria pogut ser una decisió política és ubicar el Josep de Pau en algun edifici de grandíssim valor patrimonial la decisió política en aquest cas el que sí que ha estat és de definir els serveis tècnics quin tipus d'equipament volíem? En aquest cas doncs, és un local de X metres quadrats, amb X condicions, etc. I el que ha estat decisió tècnica és la valoració econòmica que això comporta. Si li haguessin dit als serveis tècnics, no, no, volem ubicar el Josep de Pau en un equipament que sigui bé cultural d'interès local, que estigui primer a la línia de mar, i etc. Bueno, segurament haguessin dit que no, que no en queden, primer de tot, però llavors segurament, en tot cas, si en quedés algun, la valoració hauria ha estat molt més alta. Però quan diem de decisió tècnica és si són 300.000 o 400.000 o 200.000. Això, doncs, com dic, és un informe tècnic que ha dit que l'evolució és aquesta. Senyor Danés, endavant. Bé, gràcies. Només perquè semblava amb el seu discurs que improvisàvem. I això, evidentment, no podem fer-ho, ni ho farem, ni ho hem fet mai. Com he repetit abans, el pressupost té un límit, que és ingressos igual a despeses. I, per tant, nosaltres, quan presentem el pressupost del 2022, hem d'arribar al límit de les ingressos que tindrem fins a les despeses que podem fer. Tot i així, i ho deia molt bé l'alcalde, la gran discussió que tenim sempre és què entra en el pressupost i què no entra en el pressupost. I com que ara hem tingut una liquidació favorable i tenim tot això del govern de l'Estat que ens permet gastar aquests diners, doncs fem una modificació de 2.800.000 euros, que també li diré, segurament, si haguéssim fet cas a tot el que ens han demanat els regidors, podríem estar parlant de 7 o 8 milions. Però, per responsabilitat financera i per responsabilitat de tot el que ha de venir en els propers mesos i el que podria sorgir en els, en els propers anys, nosaltres hem hagut de reduir d'alguna manera i tancar-nos en aquests 2.800.000 euros. I en aquest cas, escolti'm, eh, tot el que fem és perquè repercuteixi en el bé dels nostres ciutadans. I tot el que fem, evidentment, té una repercussió important en el municipi. La partida més important, si vostès eh, l'han pogut veure i que segur que ha sigut així, és 1.407.000 euros per redacció de projectes, assistències tècniques, intervencions arqueològiques, expropiacions de finca, educació d'obres per millorar la qualitat de vida. També hem vist que hi ha un estudi per saber doncs, una mica de la diagnosi juvenil del nostre municipi. Tots en aquí portem mesos i mesos parlant de que els joves amb la pandèmia tenen problemes psicològics, que no sabem què farem amb els joves, que els joves no aniran a treballar, que els joves quin habitatge tindran. Doncs escolti, hem de fer la diagnosi per saber exactament què és el que volen els joves per després, en el pressupost del 2023, a aprovar projectes i inversions de cares doncs, als joves del nostre municipi. O també, evidentment, hi ha factors que nosaltres no podem, no podem saber. Igual que el 2020 no sabíem que vindria una pandèmia i, per tant, el pressupost no teníem res relacionat amb la pandèmia, en el 2022, en cap moment, vam ficar una partida destinada a la guerra d'Ucraïna, perquè cap de nosaltres era conscient que aquest fet succeiria. Per tant, eh, li només alguns exemples, eh, n'hi podria dir molts més, però jo entenc que en aquí tot millora. I amb el tema del jutjat del Pau, també serà una millora per la ciutadania de Roses. Si tot va bé, doncs tindrem un jutjat de Pau accessible que facilitarà doncs, tota, aquella, tot aquella facilitació de documentació i de tràmits que la ciutadania de Roses ha de fer per no moure's del municipi. I això també és un bé que ha d'anar en, a, en, a, en, el, en el nostre municipi. I com dic, i després ja discutirem més endavant, els altres 3 milions d'euros que ens vindran a través del fons Next Generation, que també iran amb l'única finalitat de millorar el poble de Roses perquè la gent es guanyi més bé la vida i perquè visqui millor. Per tant, eh, això que improvisem doncs m'agradaria que ho retirés perquè si alguna cosa no s'ha fet en tots els anys, eh, no estic dient només en el temps que jo he sigut el responsable de l'àrea d'economia i agenda, és que en temes econòmics en aquest ajuntament no s'ha improvisat en cap dels governs que hi ha hagut en els darrers anys. Molt bé, doncs si els hi sembla passarem a votació. Vots a favor de la modificació de crèdit. Doncs s'aprova inicialment amb 13 vots a favor, governs, ciutadans i lliures. bueno, abstencions. Abstencions, 4 abstencions, 3 del PSC i un del Partit Popular. Gràcies. Doncs s'aprova aquest punt i passaríem al punt següent, que és el de de recursos interposat per la senyora Carme del Clos i Allats, eh, que diu el següent. Diu, Primer, desestimar el recurs de reposició formulat per la senyora Carme del Closallats contra la resolució, la relació de llocs de treball del 2022, aprovada pel ple d'aquest Ajuntament en sessió del 21 d'octubre de 2021, pels motius detallats en els punts 1, 2 i 3 de l'informe del cap de recursos humans que figura els antecedents d'aquest acord. Dos, estimar la petició relativa a l'error en l'import de la columna de complement específic total del lloc del cap de Departament de Promoció Econòmica, on hi figuren 1.261 euros amb 73 euros, amb 73 cèntims, perdonin, en el lloc de euros amb 9 cèntims, que són els que haurien de constar. Extrem, que ja serà degudament esmenat, com també ho serà l'assignació del lloc de comandament que ha passat a ser el de CAP. No obstant, informar la interessada que l'import que està percebent actualment a les seves nòmies mensuals és el correcte i és sobre aquest import que s'ha aplicat l'increment que s'ha fixat a la llei de pressupostos generals de l'Estat de l'any 2022. 3. Notifica aquesta resolució a la interessada pel seu coneixement i efectes oportuns i el peu de recurs habitual. Hi ha alguna intervenció? Partit Socialista? Bé, bueno, nosaltres votarem a favor. En primer lloc, ens alegrem de que les esmenes, espero que les esmenes fetes satisfaguin a, a la persona implicada, com que consideren que és una bona professional. Però al mateix temps, volem dir afegir que l'elaboració de llocs de treball és una petició de la part social d'aquest Ajuntament i que creiem necessària i important per clarificar bueno, aquestes situacions i totes les que puguin esdevenir. Gràcies. Gràcies, regidor. Senyor Cunyat, no. Senyor Gota Negra, sí, endavant. Sí. Ja com he comentat aquest matí amb la Junta de Portaveus, eh, aquest expedient l'hem estat mirant a fons i hi ha uns punts que no veiem gaire clar. Fins al punt que hem decidit aquest mateix matí eh, contactar amb la senyora Carme del Clos, la qual ens ha fet arribar uns dubtes que queden reflectits amb la proposta de resolució, com per exemple, tres punts hi ha. A un es poden comprovar totes les dades de la valoració de del lloc de treball? una està la fitxa del tècnic de promoció i de cap de departament per comprovar el tipus de responsabilitat corresponent? No hi ha resposta sobre la diferent responsabilitat assumida pel cap del departament i de l'anterior tècnic de, de la promoció. Amb aquest motiu, per la falta d'informació que hem trobat nosaltres en aquest expedient, ens veiem obligats a Moltes Gràcies. Gràcies, senyor Gota Negra. Senyor Escobar, no? Bé, doncs, eh, en tot cas, el Tenei de Recursos Humans ha fet l'informe que ha cregut pertinent, que és amb el que es basa aquesta resolució, i és el que consta als antecedents d'aquest acord. Eh, en tot cas, li farem arribar també doncs, la, la seva valoració, i em consta que el senyor Alclós doncs, aquestes eh, valoracions que li ha fet arribar a vostè doncs, també les, les ha fet arribar o les farà arribar a Recursos Humans. Passem a votació, doncs. Vots a favor? s'aprova doncs, amb 13 vots a favor, 14 vots a favor, perdó. abstencions. I 3 abstencions. S'aprova doncs, amb 14 vots a favor i 3 abstencions. Moltes gràcies. Passem al punt següent, que és donar compte dels informes de control financer definitius per l'any 2020. Senyor Danés, plau endavant. Bé, en aquest cas, iré directament al dictamen, que és molt llarg, i intentaré, doncs, també resumir-lo. Donar-se per assabentat dels informes de control financer realitzats durant l'exercici 2021 per la Intervenció General d'acord amb la informació que es, que es transcriu tot seguit. Actuacions de control permanent no planificable, s'han emès 38 informes de control permanent no planificables, un sobre l'expedient del pressupost general un sobre l'avaluació de l'objectiu d'estabilitat pressupostària en l'aprovació d'aquest mateix expedient, un de l'aprovació de la liquidació del pressupost, 32 d'ells relatius a modificacions de crèdit de diferents tipus i òrgans competents, un sobre la concessió d'un bé de domini públic, el, el bar de la SUF, un sobre la cessió al Consell Comarcal de l'Alt Empordà de l'habitatge de la plaça de Llevant, i el darrer, sobre l'avaluació de l'objectiu d'estabilitat pressupostària en la introducció d'una disposició transitòria de suspensió d'uns apartats de l'ordenança fiscal número 14 d'aquesta corporació. El resultat del control de tots ells ha estat de conformitat, excepte en el darrer cas, que ha sigut amb observacions. Com vostè recordarà, l'ordenança fiscal número 14 va suspendre l'ocupació de la via pública per ajudar a tots aquells establiments doncs, que estaven patint les conseqüències de la Covid i, evidentment, les observacions que es va fer part de l'òrgan d'intervenció és que es deixaven d'ingressar una sèrie de, de diners a l'Ajuntament que podien comportar el desequilibri pressupostari, que, com tots, hem pogut comprovar amb la liquidació del pressupost, no ha sigut així i hem pogut compensar-ho amb altres ingressos i l'aminorament la, la de despesa. El punt 2, actuacions de control permanent planificable obligatòria. En aquest cas, tenim l'Auditoria de Sistemes de, per verificar que els corresponents registres comptables de factures de l'exercici 2021 eh, són correctes i amb un resultat favorable. La verificació de l'existència d'obligacions derivades de despeses realitzades o ben realitzats, també amb resultat favorable. L'informe d'avaluació del compliment de la normativa en matèria de morositat de l'exercici 2020, en aquest cas favorable. Vostès saben que trimestralment anem donant comptes en aquest ple del termini de pagament a proveïdors que estem al voltant de 9-10 dies i per tant per sota dels 30 que permet la, la, la normativa legal. Els informes trimestrals de seguiment d'execució pressupostària i verificació de compliment d'aquesta aquest, estabilitat, també amb, amb resultat favorable en tots, també trimestralment els anem presentant i donant comptes doncs, en el ple de l'Ajuntament. En quant a les actuacions de control permanent planificable seleccionable, les actuacions de control permanent planificable seleccionable en el pla anual de control financer s'han iniciat durant el quart trimestre d'aquest any. Concretament, aquestes actuacions corresponen al control financer dels contractes menors de l'exercici 2020. Actuacions de l'Auditoria Pública, en aquest cas, tant l'Auditoria la, la, de Comptes com l'Auditoria de Compliment de la Legalitat, de Port de Roses, eh, Serveis Municipals de Roses, i de la Piscina Municipal també han sigut eh, exercits correctament, i les actuacions de control financer de les subvencions i ajudes concedides també amb el sentit favorable. I, per tant, el que fem avui és donar comptes de tot aquest informe de control financer. Moltes gràcies, senyor Tenés. Hi ha alguna intervenció per part d'algun grup? No. Doncs és només donar comptes i, per tant, passaríem al punt següent, que és donar comptes de l'informe del resum anual de resultats de control intern del 2021. Senyor Danés, sisplau, endavant. Si sí, en aquest donar comptes diríem que hi entren tres expedients. El primer de tot seria la funció interventora, que en vam donar comptes en el ple ordinari del passat mes de març. El segon punt seria el control, el control financer, que acabem de donar comptes en el punt anterior en aquest mateix ple i l'annex i, i, i final per donar el tancament en aquest informe seria el següent, que diu en conclusions i recomanacions. Bàsicament, el que s'extreu d'aquestes doncs, conclusions i, i, i recomanacions és que l'Ajuntament ha de millorar sensiblement el tema de la contractació de contractes menors, que en aquest cas doncs, es estan posant les eines i la planificació necessària doncs, perquè de cares en els propers mesos, els propers anys, anem contractant a través d'aquest contracte menor i tal com diu la normativa vigent, de manera eh, correcta, eh, tots el tot els serveis i tot el que fa eh, l'Ajuntament. I, per tant, com dic, poder seria el punt eh, més destacable. En quant al control financer de les subvencions, es van realitzant eh, any a any i, per tant, petites variacions que poden haver-hi per alguna subvenció i algun petit control modificació i millora que s'ha de fer doncs es van també realitzant. I en quant a les auditories públiques com s'ha dit també fa un moment a l'informe s'han fet les tres auditories de comptes del 2020 de les societats i les tres actuacions de control financer i també a les tres societats municipals Port de Roses piscina i Rosserça. El que també es deixa constància és que també la millora s'ha de fer una millora en el sistema de contractació de tots els serveis que es fan des d'aquests serveis municipals. I, per tant, el que estem fent avui és donar comptes al ple de la Corporació de l'informe anual emès en data 12 d'abril de 2022 per la Intervenció General Municipal de Resultats de Control Intern de l'exercici 2021 d'acord amb la normativa vigent. I el punt 2, trametre aquest informe a la Intervenció General de l'Administració de l'Estat mitjançant el qüestionari habilitat els efectes en l'aplicació web allotjada en el seu portal web. Moltes gràcies. Hi ha alguna intervenció en aquest punt? no, doncs és només donar comptes. I passaríem al punt número 9, que és aprovar el Pla Anual de Contractació per l'Exercici Pressupostari 2022. Bé, permeti'm me fer una introducció molt breu. Aquest Pla de Contractació té dues finalitats, bàsicament. La primera és tenir una major planificació de tota l'activitat de contractació que ha de fer aquest Ajuntament, que és molta eh, i variada, i evidentment doncs, això, l'administració pública, la contractació requereix d'una feina i d'una dedicació que si no es planifica, doncs després et pot enganxar el toro, i per tant aquesta és la primera funció d'aquest pla. I el segon és també anar perfeccionant cada vegada més doncs, tot el sistema de, de contractació d'aquest Ajuntament. Com saben, doncs, a mica a mica és obligació de totes les administracions públiques anar-se posant al dia amb totes les noves normatives de contractació que van sortint. En aquest aspecte, deixem destacar que justament l'Ajuntament de Roses, si per alguna cosa té fama, és per ser especialment, permetim l'expressió, papista en tots els temes de contractació malgrat això, ni tan sols el papa és perfecte. I, per tant, també nosaltres doncs, hi ha aspectes dels en quals encara doncs, hem d'anar millorant mica a mica i justament aquest pla també té aquesta funció. Eh? És a dir, anar-nos adequant cada vegada més doncs, a, a totes aquestes, a, a tots aquests imperatius legals que van sorgint a, per tal de que la contracció pública sigui al màxim de transparent, segura i, en fi, compleixi doncs, tots els requisits que ha de complir en aquest punt també doncs, a fer un especial esment eh, a, l'àrea de contractació, que actualment, doncs, com saben, la seva cap eh, es troba de baixa des de fa bastant de temps i per tant això ha suposat encara una, un augment encara superior eh, de càrrega i per tant doncs, també tota la col·laboració eh, amb totes les àrees per tal de redactar aquest pla és especialment meritoria i per tant permetim fer aquest esment a tots els nostres treballadors i treballadores de l'àrea de contractació que fan una feina ingent i a vegades de cara a la ciutadania invisibilitzada, i jo crec que està bé que nosaltres doncs, la, la posem en valor. Bé, passo a llegir l'acord. El punt 1 és aprovar el plan anual de contractació de l'exercici pressupostari 2022 de l'Ajuntament de Roses. En exacte aquesta proposta, el punt 2 és publicar el perfil del contractant i el portal de la transparència. Contra comunicar aquest acord als departaments de l'Ajuntament de Roses pel seu coneixement i efectes oportuns, facultar l'alcalde perquè realitzi tants actes i gestions com calguin i el peu de recurs habitual. Alguna intervenció? dir-li que estem d'acord, esperem que la responsable de contractació, com hem dit abans, millori i es posi aviat, agrair l'esforç dels treballadors i dir que en el, la modificació pressupostària he mencionat que estem a favor de, de l'augment pressupostari per substituir aquestes dificultats. Gràcies. Moltes gràcies, regidor. Ciutadans. Sí, bueno, nosaltres creiem que és una eina molt valiosa, el que aquests plans de contrarrecció, no? que tots els departaments amb antelació eh, donguin a saber quins contractes s'han pues, de realitzar, per això millora a planificar des del cap de contractacions tots aquests contractes i bueno, dir que gestionar bé les coses pues, també s'agraeix. No? Eh, I nosaltres votarem a favor. Moltes gràcies, senyor Gotenegra. Tot el que sigui millorar la gestió és molt interessant i ojalà arribi un dia arribi un dia que l'administració pública vagi a la mateixa velocitat que l'empresa privada. Gràcies. No. Jo, jo, jo crec que... O sigui, sí, és evident que aquest Ajuntament té l'obligació de complir tota la legislació en quant a contractació. I aquest pla justament va a la línia de complir cada vegada més tota la normativa en quant a contractació. Però només perquè ho sàpiga com més ens acostem a complir el màxim de bé la llei de contractació, més ens allunyem d'això que vostè planteja, que és la velocitat i l'agilitat de l'empresa privada. Eh? Vull dir que això és una cosa a tenir present. És una cosa que sempre he trobat molt a faltar i que no ho coneixia fins que entrat a l'administració. Ara que estic a mig de vosaltres i puc tractar d'aquests temes, quedo, la paraula diria que quedo esperberat de la lentitud que hi ha moltes vegades. Gràcies. Nosaltres també. Senyor Escobar, no? Doncs entenc que es pot aprovar per unanimitat. D'acord, moltes gràcies. S'aprova i passem ara sí a l'apartat de mocions. La primera és la moció que ha presentat el Partit Socialista referent a l'ordenància fiscal número 16 per a la prestació de serveis mitjançant l'utilització d'equipaments esportius. Si no diuen el contrari, el regidor de i de Regió d'Esports es van reunir amb el grup socialista i van acordar que aquesta moció queda retirada. Per tant, doncs quedaria fora de l'ordre del dia i passaríem directament... Ah, vol intervenir? Sí, sí, tant i tant, endavant. Sí, és així, o sigui, vam arribar en aquesta entesa, agrair a la regidoria d'Esports i Hisenda doncs, la seva bona disposició immediata per revisar aquesta, aquesta ordenança i havent conclòs doncs, que de la simple lectura es, de, es determina que aquesta taxa, en, del moment, mentre no es plantegi una revisió, de moment doncs, no s'aplicarà i, per tant, amb caràcter retroactiu, vol dir que les, hi ha una entitat en concret que sí que va fer un pagament d'aquesta taxa, doncs, segons va manifestar el regidor d'Hisenda, de, de seguida que sigui informat per la regidoria d'Esports, s'anirà a fer l'extorn d'aquesta quantitat pagada i, a partir d'aquest moment, doncs, si hi havia alguna notificació, quedarà sospesa i, per tant, l'ordenança, sempre amb aquest concepte de ser caràcter formatiu, lúdic i sense finalitat lucrativa i feta per una entitat del poble estarà exempta al 100% d'aquesta taxa. Moltes gràcies. Moltes gràcies. No sé si volen una cosa. No? D'acord. Doncs passaríem al punt següent, que és la moció referent al manifest de municipis en defensa del sector pesquer. Aquesta és una moció institucional, que el nom formal és moció d'alcaldia, però en aquest cas, doncs, totes les competències de promoció del sector pesquer estan treballades de l'àrea de promoció econòmica i, per tant, qui la defensarà serà el regidor de promoció econòmica, el senyor Félix Brents. Endavant. Bé sí, Bona nit a tothom no llegiré tot el manifest perquè és força llarg llegiré l'acord però si sí, permeteu-me que llegeixi el primer paràgraf que crec que és el més clarificador del que estem parlant i llavors segurament en, durant l'explicació de la moció i un ator de paraules quedarà ben bé clar de què, de què va aquesta moció llegeixo el primer paràgraf com dic que em emprieixo l'acord diu els municipis d'Alcanar Arenys de Mar, Barcelona Blanes Cambrils, Deltebre, el Port de la Selva, l'Admetlla de Mar, l'Escala, la Ràpita, Llençà, Palamós, Roses, Sant Feliu de Guíxols, Tarragona, Torre d'en Barra i Vilanova i L'Ajaltru, manifestem i expressem la nostra profunda preocupació pel crit d'alerta que ens transmet el sector pesquer català, que es troba en risc de desaparèixer o de mantenir-se de forma residual en els, proper, en els propers anys. Diversos factors derivats de la necessitat real de regular l'activitat per garantir la sostenibilitat del medi marí fan que les confreries i federacions de pesca catalanes temin per la viabilitat del sector a curt termini. És a dir, com veieu, eh, si no, jo diria que són tots els ports, totes les confreries, tots els ports que tenen confreria de pescadors a Catalunya o bé gairebé tots, eh, ens posicionem a donar recolzament el, ja no el sector econòmic de la pesca, que evidentment que sí, per la realitat econòmica que representa a l'economia catalana, sinó també el món de la pesca, que és més una realitat social eh, que ha configurat i configura la realitat dels nostres pobles. Um, evidentment, tothom està, tothom està d'acord i coincideix amb que fa falta una regulació, però el que no pot ser eh, que la regulació, les, dir les directives europees, se, passin directament al govern espanyol i s'apliquin directament a la flota pesquera sense tindre en compte la realitat social, socioeconòmica de cada regió. No és normal que es vulgui aplicar la mateixa regulació amb una barca de pesca de la Mediterrània catalana que amb una, alta, amb una barca dalt de, de captura d'alta mar que pot estar pescant a Madagascar o a Terra Nova. És evident que no té cap sentit aplicar la mateixa, regulació, sense tenir en compte les característiques diferents de cada, de cada, de cada regió i la forma de pesca de cada, de cada regió d'Europa. Per tant, passo a llegir l'acord. I l'acord diu, primer, donar suport públicament a les demandes del sector pesquer i contribuir a fer visible la seva denúncia, per tal de sensibilitzar la ciutadania sobre les repercussions que pot tenir una possible desaparició de l'activitat. Segon, convidar a través de les entitats municipalistes del país, la Federació, Municipal de, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis, a l'adhesió del món local al manifest en suport del sector pesquer. Tercer, traslladar la voluntat de continuar treballant conjuntament i donar suport al Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya en la seva tasca de defensar el model de gestió pesquera de, a Catalunya, per tal de garantir el futur del sector. Quart, traslladar la preocupació del sector pesquer i del món local al Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació del Govern de l'Estat espanyol per sol·licitar que escolti el sector pesquer català i promogui modificacions a les mesures de regulació de la pesca amb l'objectiu de garantir el futur de l'activitat. I cinquè, establir un grup de representant integrat per municipis, confraries i federacions de pesca per tal de coordinar les accions que es derivin d'aquest manifest. És tot. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Intervenció dels grups. Partit Socialista. Sí, en concordància amb la moció i amb les paraules del regidor, evidentment la pesca a Catalunya és un producte de proximitat. Eh, està integrat en el teixit social i econòmic del territori des de sempre i més enllà de la... El suport a la moció és el que cal pensar que hem de veure el sector pesquer com un sector, sector estratègic i sostenible i que no podem renunciar. Això és veritat que caldrà intel·ligència i innovació en aquest sector i en molts altres però el necessari suport ha de ser efectiu per part de totes les administracions inclosa la d'aquest ajuntament. Gràcies. Gràcies senyor Cunyat. Endavant. Permetim que jo sigui molt, molt, molt directe en aquesta actuació. Les, aquestes dues paraules, regulació i imitació, aquestes dues paraules estan fent molt de mal al, al nostre sector pesquer, a les nostres cofradies. Eh, estem d'acord amb el que ha dit el senyor Fèlix Jurens, que cadascú té les seves característiques i cadascú té la seva realitat i per nosaltres no podem fer altra cosa que donar suport a aquest manifest. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Gota Negra. Endavant com molt bé han expressat els meus als nostres, diguéssim, col·legues d'auditori, eh, no es pot comparar de bon tros un barco que va a treballar al Gran Sol i a Terra Nova amb un barco d'aquí que va, diguéssim, amb la pesca de proximitat del dia. Nosaltres sempre hem estat al costat del producte local i sempre hem defensat, defensem i defensarem el que és la, la pesca catalana, perquè ens hi juguem bastant. I allà tinc uns envisos més allà rebre que ells ja ho saben. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Negra, Senyor Escobar. Sí, com no podia ser d'una altra manera, el nostre total suport a la moció, total suport al món de la pesca, a les cofrederes de pescador, especialment a la de Roses, que fa 30 anys en tenien 50 barques d'arrossegament i ara possiblement n'hi ha 20. I com sempre, i no podia ser d'una altra manera, i com ho hem fet tots els regidors d'aquesta casa, nostre total suport, com no podia ser, a la cofreria de pescadors de Roses, que és molt representativa a nivell de Catalunya.